Però jo, el meu plantejament és intentar màxima tranquil·litat i màxima responsabilitat. Jo quan deia abans aquesta màxima responsabilitat davant dels moments que se viuen, crec que més que mai hem de ser conscients del moment que vivim, de la responsabilitat que tenim quan governam i de la necessitat de poder arribar en els acords necessaris. En aquest plantejament és el que se segueix movent el govern de les Illes Balears. Jo li demano més per Menorca que no abandoni el govern del Consell Insular de Menorca. Crec que, sincerament, crec que si hi ha un problema damunt la taula, que en aquest moment és un problema jurídic i d'encaix jurídic d'una iniciativa legislativa que se pot resoldre, que s'ha de resoldre i que nosaltres volem resoldre. I quan dic nosaltres, dic tothom. I dic el govern i dic els altres membres del Consell Insular de Menorca. Per tant, crec que davant aquest problema que se pot resoldre des del dia i que des de seguir fent feina conjuntament, jo sincerament crec que s'ha de seguir a de dins, intentant arreglar els problemes. Aquest és el meu plantejament, evidentment, de respecte absolut a la decisió que pugui prendre qualsevol altra formació política.